El Consell de Mallorca ha fet avui la primera passa administrativa perquè el túnel de Sóller sigui gratuït el pròxim 1 de setembre. Martina Ramis, bon dia, endavant. Bon dia. Així s'ha aprovat amb els vots a favor dels grups de l'equip de govern i també del PI. El PP i Ciutadans per part seva hi han votat en contra en considerar que ara no és el moment de fer-ho. Pel Consell es tracta d'una prioritat política i una decisió valenta que dona un tracte igualitari a tots els ciutadans de Mallorca, un rescat que ara per ara està xifrat en 15,4 milions d'euros, uns oblers que avui en aquesta sessió extraordinària s'ha aprovat que sortiran del Departament de Carreteres. El PI, que com dèiem hi ha donat suport, considera però que el govern ha de destinar 10 milions d'euros en concepte de manteniment en comptes dels 4 que estan ara mateix planificats. De fet, avui la consellera Garrido ha anunciat que ja té cita a la consellera d'Hisenda per tal de negociar aquest punt. Amb l'aprovació d'avui, per tant, el Consell de Mallorca comença els tràmits per tal que el túnel de Sóller sigui gratuït a partir de dia 1 de setembre i, per tant, tots els ciutadans deixin de pagar el que és, ara per ara, el peatge més car d'Espanya. Hauria estat bé, senyora consellera, que a dia d'avui haguem passat, el temps no és massa llarg, però que hi hem passat un cert temps, vostè hagués pogut venir avui en el conveni i hagués pogut dir, mira, les negociacions han anat bé i el govern de les Illes Balears ha mostrat la seva sensibilitat en el Consell Insular i efectivament ens donarà 10 milions d'euros.